Què passa, gent del món? Ai, Estem en el meu poble, que estem mirant les falles cremar, ja s'acaba l'any i estic molt trista, gent del món. Doneu-me likes pa que jo m'alegre, per què estàs triste, Patricia? perquè un any més s'acaba tot i altra vegada pues, esperar un any a que vinguen altra vegada les falles i tornen a estar altra vegada mirant falles i tal. A més, este any, gent del món, he tingut un accident en les meves escales de casa, de baixar de la finca. M'he caigut. La veritat és que no puc disfrutar res al màxim per l'accident, així que la veritat és que aquestes falles les he pogut viure al tope i la veritat és que m'hauria agradat viure-les un poquet més. I no sé, que ara que s'acaben, pues, bueno, aunque vos tinc que dir una cosa, desitge que s'acaben per a poder començar les de l'any 2018, així que quan antes s'acaben, antes començarà el 2018. Les falles que ja s'han acabat, aquestes famoses falles. Que per cert, se m'acaba de cremar la sabata, o siga... Si no ho veieu, això fora aigua que n'hi ha ahí, això, que m'ha caigut una cendra ardent i m'ha foradat la sabata. Jo es comença a dir, a veure, me fa mal, o siga, què collins es passa? I és que se m'estava cremant la sabata. M'havia caigut ahí un tros de cerda... un tros de cendra ardent i m'havia foradat la sabata. Però de totes maneres hem pogut gravar-vos vídeos molt xulos, hem pogut disfrutar-les nosaltres. Ai, la veritat és que s'ho hem passat molt bé. Jo que no sóc així molt faller, les he disfrutat moltíssim, així al seu costadet. Que a València hem anat a veure moltíssimes coses i València era un caos completament caòtica, plena de gent, en totes les línies dels autobusos canviades i que no se podia conduir tampoc. Mare de l'amor hermós, com estava València. Això d'arribar a casa tardíssim és la norma per les falles. Ja per inèrcia, o sigui que no pots arribar més pronte. Així que, gent del món, espero que disfruteu el que vos quede de falles, perquè algunes de vosaltres hauran de viure en els pobles que comencen ara. Així que, gent del món, els que visqueu en els pobles que comencen ara les falles, disfruteu-los a tope. Vos donem també, vos desitgem felices falles i que ja queda menos pa Pasqua! I se despedim així i, sobretot, No te baixes del món!